La capacitat d'organització i la capacitat de plantar cara a aquesta situació a partir dels instruments, de les eines de les quals els catalans i les catalanes ens sabem dotar, que és la intel·ligència o... 2.100.000 vots, que no és una xifra que se l'inventi el Pere Mas, sinó que és més de la meitat de la gent que va anar a votar el 27S, que va ser una participació altíssima. Si es poden verificar 2.100.000 de vots afirmatius, tenim un problema, en el sentit que es convocarà un ple del Parlament de Catalunya y es... Rajoy dice, pero esto es tonto, pero ¿qué es lo que han hecho? Lo han organizado todo para arruinarlo el mismo día del referéndum, cuando era un referéndum que no tenía desde el punto de vista jurídico, constitucional, ninguna validez, porque el gobierno no se lo iba a dar, porque no era constitucional. En otros términos, hay una gran y profunda decepción de un sector que colabora con Rajoy en desmontar el referéndum y ve que lo hace a garrotazos y tratando de impedir, por ejemplo, dar la señal de que Puigdemont no puede votar, diciendo Puigdemont no puede votar, con lo cual era un mensaje potente, digamos, un anuncio, un póster, no dándose cuenta que la Generalitat había montado una operación paralela a través del censo universal para que, si no podías votar en el sitio donde estabas inscrito, podías votar en cualquier otro. Pero se equivocan, el ejército de Pancho Villa era una maquinaria muy organizada. A cada táctica, a cada ofensiva del gobierno de Rajoy, pues era contestado con Oriol Junqueras y todo el equipo del gobierno, por supuesto, con una réplica inmediata. En el año 2014 no tuvo el problema de utilizar las armas legales y fiscales. ¿Por qué? Porque Artur Mas renunció. El Constitucional suspendió el referéndum en el 2014 y Artur Mas dijo, no lo vamos a hacer. Que yo no la veo realmente sobre encima de la mesa, ya lo dijo Puigdemont. Pero sobre la base de un recuento que va a ser muy difícil, porque el referéndum ya no es lo que era. Cops de porra que són gent gran ensangonada. Per això em pregunto si realment alguna policia ha prioritzat evitar aquest referèndum per sobre de mantenir un dret públic i de mantenir la convivència. Estem veient imatges molt preocupants. Jo crec que aquí hi ha una mica de trampa, no passa un procés i no el pot fer. Jo parteixo de la base que aquestes responsables hi han portat amb aquestes persones que han tot el debat a la porta d'unes escoles a intentar dur a terme un referèndum que és il·legal a unes persones de les de bona voluntat i anar a les absolutament convençudes que poden participar d'una manera expressa i manifesto perfectament que hi ha una actuació per obrir les decisions de la justícia No li deia per què. era que s'estava celebrant sense permetre la reforma, era que s'estava celebrant doncs a mi em sembla una temeritat, com em sembla també per dir que les imatges aquestes són molt lamentables, evidentment, però però poso en evidència que està davant d'una gran escenificació que l'únic que pretén és convertir un moment donat en una explosió de tensió, i això estic absolutament convençut. Ella caurà i molt de temps no pot durar. Segur que tomba com va tomba, ben corcada deu ser ja. Convocarà també els partits polítics del bloc constitucionalista, el unionista espanyol, i jo li pregunto, per oferir què? Per dir què? Per proposar què al govern català? El que no hi ha hagut partit està
de porta tancada, i després Gerard Piqué, que avui ha fet una piulada mostrant el moment que anava a votar, valorant el que ha passat avui arreu de Catalunya, no ha pogut contenir les llengües. Escolta. Soy y me siento catalán, y esto es algo que hoy más que nunca me siento orgulloso de Cataluña, porque creo que se ha comportado maravillosamente como estos últimos 7 años en los cuales no ha habido ningún acto de agresión y han tenido que venir la Policía Nacional y la Guardia Civil para pues, actuar de la forma que han actuado, ¿no? Creo que puedo seguir viendo la sección porque de verdad creo que hay muchísima gente en España que está en total desaprobación con estos actos que han sucedido hoy en Cataluña. D'Esquadra preparat per entrar, i entre les persones que s'han col·locat a primera línia ara ho veu l'actor Sergi López plantant cara i parlant amb aquesta gent dels Mossos d'Esquadra que els estava notificant per què havien anat a aquest punt de votació. És impactant. Ens arriba la paraula a Plegamans. Davant de la mobilització de la gent, 2 agents dels Mossos d'Esquadra que no han pogut contenir les llàgrimes s'han abraçat, s'han posat aquesta abraçada i després han estat diverses persones que també han anat a mostrar-nos el seu afecte en un moment en què han estat superades per la... Per vivendes, per famílies, per nens, és un despropòsit intentar insultar forces policials, és un despropòsit. No podem celebrar el dia d'avui com una cosa normal, i que els gent no sabia perfectament que això no sortiria bé, això no era un referèndum, i això ho vull deixar clar. Avui s'ha constatat una altra mentida del president Pujol. Estem veient imatges de les batudes que hi ha hagut en diferents llocs, evidentment les viatges, vostè mateixa les estava descrivint, és exactament això el que estem veient. Creu que és proporcional la força utilitzada per aquestes forces de seguretat? Insisteixo en el que li he dit abans, que això és tot això el dia d'avui. No ho explico encara, si no estat un despropòsit, una magnitud incalculable, i sembla una irresponsabilitat de fer una sèrie de les entitats i els partits polítics i el govern amb tota una sèrie d'accions per defensar aquest dret bàsic. Ho han fet també, però portaven fent dies i també posar en valor la feina dels bombers, dels pagesos, dels portuaris, dels estibadors que durant tots aquests dies i de fer front a una ignomínia, que és el que hem viscut aquest matí, sobretot amb les actuacions policials absolutament desproporcionals, però que no són només una qüestió de que governi el Partit Popular. Avui hem vist com els aparells de l'Estat estan disposats a fer tot el que sigui necessari per aturar que un poble expressi la seva voluntat política i exerceixi el seu dret a l'autodeterminació. I és això. La sensació que tenim avui, que una vegada més el poble de Catalunya ha demostrat que és capaç de superar totes les fites que li venen per davant des de la unitat, des de la cohesió social i des de la determinació. Avui
molts catalans, veient aquest matí les imatges de violència a televisió, es haguessin pogut quedar a casa i no ho han fet. Catalans i catalanes, avui hem viscut un dia històric i ens n'hem de sentir orgullosos i orgulloses. Aquesta consciència que l'hora de la veritat ja ha arribat. Avui, davant de les urnes, i qui sap, si ben aviat, davant del Palau de la Generalitat o davant del Parlament. Mantindrem el compromís amb la no violència, mantindrem l'actitud cívica i pacífica que avui hem demostrat. Però per sobre de tot, ens mantindrem fidels per sempre més al servei d'aquest poble. Treballarem per guanyar la llibertat al costat del nostre govern i del nostre Parlament. I junts ho guanyarem. Visca Catalunya lliure! Visca la República Catalana! Visca el país català! Som ciutadans europeus els qui patim la vulneració de drets i llibertats, violacions directes de la Carta Europea dels Drets Fonamentals. Convé que la Unió Europea reforci els valors fundacionals quan aquests estan en perill pels abusos d'un estat que es comporta de manera autoritària. Cal que actuï amb rapidesa per mantenir l'autoritat moral dins i fora del continent quan aquests abusos escandalitzen els homes i dones de bé d'arreu del món. La situació que s'ha generat a Catalunya per la intransigència, per la repressió, per la negació absoluta al reconeixement de la realitat, per l'hostilitat acreditada davant de les demandes democràtiques dels ciutadans del nostre país, ja no és un afer intern. És un afer d'interès europeu, que apel·la directament als valors fundacionals de l'espai de pau, llibertat, convivència i democràcia que hem anat construint des de fa dècades i des d'accents molt diversos. Avui Catalunya ha guanyat molts referèndums. Ens hem guanyat el dret a ser escoltats, a ser respectats i a ser reconeguts. Avui milions de persones mobilitzades fent front a tota mena de dificultats i amenaces heu parlat alt i clar i heu adreçat un missatge al món. Tenim dret a decidir el nostre futur. Com a delegació parlamentària volem expressar que les eleccions han causat més de 800 ferits, hi ha hagut un sabotatge electrònic contra el vot democràtic i la retirada, la confiscació d'urnes per les forces de seguretat de l'Estat. Volem expressar la nostra admiració per la feina escrupolosa i professional del personal dels col·legis electorals a tot Catalunya a la vista dels grans problemes i pressions. Ara continuaré amb cada capítol. En primer lloc, el procés participatiu. Som una delegació multipartit de parlamentaris tot Europa i altres països. Se'ns ha demanat al Consell Diplomàtic de Catalunya perquè observem el referèndum d'autodeterminació i d'informar el públic interessat sobre el procés. A continuació, hem aplicat el Codi de Conducta dels observadors electorals internacionals que fins i tot hem hagut de signar. El dia del referèndum, naturalment, conscient de les tensions entre la iniciativa catalana i les autoritats espanyoles, hem visitat diferents col·legis electorals on hem observat un gran nombre de ciutadans que esperaven poder votar. La delegació ha sigut tractada amb respecte i amb una bona cooperació amb tots els involucrats en el procés. Hem tingut llibertat per desplaçar-nos i preguntar i entrevistar. No hem experimentat cap coerció o biaix. Hem pogut trobar-nos amb participants de totes les parts del debat. També hem pogut interactuar amb els mitjans de comunicació en tot moment, fins i tot ara. No podem fer cap comentari de les eleccions que s'han fet a l'estranger perquè no les hem observat. El referèndum de l'1 d'octubre ha sigut dut a terme sota circumstàncies difícils i creiem que ha assolit amb independència
de la controvèrsia que ha causat a Espanya ha sigut un èxit. Ara, les conclusions principals. Pel que fa a l'organització dels col·legis electorals, hem constatat que el procés estava ben preparat i d'acord amb la legislació actual del Regne d'Espanya. Independentment d'aquest context, les activitats dels col·legis electorals han sigut amenaçades i obstruïdes per intervencions externes consistents en problemes electorals i físics, inclòs l'ús de violència per la policia estatal espanyola. En la majoria dels casos, el personal de la votació ha sigut forçat a abandonar el pla, abandonat de votar amb l'ajuda d'aparells electrònics i ha hagut de recórrer als sistemes de llistes tradicionals. El procediment de vot ha quedat prolongat per això. Ha sigut més amenaçadora la intervenció física de la policia estatal espanyola que, en alguns casos, es podia identificar com a brutal i en la majoria de casos com a trencadora, violadora dels drets humans i llibertats civils. El referèndum ha sigut una demostració de la determinació del poble de Catalunya pel que fa al dret a vot i al procés